Ens trobem al terme municipal de Gavet de la Conca, al costat de la caseria de Marea, on començarem el passeig pel barranc Gran, lloc on es troba el riu de Conques. Cal que portem un calçat adequat per aigua, ja que tot el trajecte el farem per dins del riu. Comencem, doncs, riu amunt. Cada cop ens endinsem més cap a l'interior del barranc. Després de sortejar gorgs i poues, arriba un moment en el que ens trobem el pas barrat per una paret. Aixequem la vista i veiem al nostre davant la preciosa cascada de Marea. I des d'aquí, mirant com cor l'aigua i veient el camí per on he de tornar, acabo de passar uns moments de pau i tranquil·litat. Si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog. Es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.